Bon dia, bona hora. En la col·laboració del Xarxa de Mat de dissabte 5 de desembre m'acompanyava aquesta composició que és de l'Edith Baird. En el seu llibre 700 problemes d'escac seleccionats de les composicions de la senyora W.J. Baird, publicat l'any 1902, la composició que m'acompanya apareixia de la següent manera. Tenia aquest text que deia el primer intent de fer un problema d'escacs i la data era de 1888. L'Edith Baird va composar-ne més de 2.000 al llarg dels anys i aquest que veiem és el seu primer intent. Ara passaré a donar la solució, així que si voleu pensar una mica més com resoldre'l, pauseu el vídeo. Vaig a buscar l'editor del tauler, el tinc aquí i perfecte. Doncs bé, primer de tot, en els problemenigmes jo no us dic en quantes jugades és el mat més curt i ho heu de trobar també. Llavors el que es fa normalment és anar a buscar primer el camí més fàcil, no? Les jugades com les que semblen més immediates i veure en quantes jugades seguint aquestes línies et dona per fer l'escac i mat i després buscar un número menor de jugades, d'acord? En aquesta composició té tota la pinta que la torre de C2 tindrà un paper molt important per evitar que el rei pugui escapar per aquí i l'alfil també tindrà un paper molt important per evitar que el rei pugui escapar per aquí, d'acord? Aleshores, si volem començar a buscar en quantes jugades pot ser l'escac i mat, per descartar un número concret de jugades, podem començar amb aquesta captura. Per a les negres tenen diverses opcions. Una és moure o aquest peó o aquest altre i a qualsevol peó passa el mateix. Dama H2, segona jugada, és escac i única rei E6 i ara quasi qualsevol casella de la torre que es mogui per aquesta columna serà escac i mat. Per exemple, aquí a F1 és escac amb l'alfil i mat perquè les negres no poden posar cap peça al mig, no poden escapar-se amb el rei perquè totes les caselles estan cobertes. He dit quasi qualsevol casella perquè si des d'aquí, no? Que ara és la tercera jugada, després de torre par H5, dama H2, escac, rei G1, E6, perdó, quasi qualsevol jugada hem dit que seria bona excepte aquesta, no? Perquè aleshores sí que et poses aquí al mig taponant l'acció de la dama i li dones un aire, no? al rei, per tant, menys a torre F4, si la portes a qualsevol casella d'aquesta columna, és mat en 3 després d'aquesta primera jugada de peó de les negres, vale? Aleshores, tornem aquí, la posició inicial, hem vist que qualsevol jugada de peó és escac i mat. Què passa si les negres mouen el rei primer en comptes de moure un peó? Doncs que dama escac, única, i ara la torre bàsicament pot anar a qualsevol casella de la columna C, per exemple aquí mateix, perquè l'escac amb l'alfil és escac i mat, ja que el rei no pot anar a cap altra casella, sí? I les negres no poden posar cap peça al mig. Vale, molt bé. I si en comptes estem aquí, prenem a C, en comptes de venir directament a E6, venim a E5. Bé, doncs, si posem la torre a C6, impedint que el rei pugui tornar per aquesta fila després de l'escac amb l'alfil, aquest escac es converteix en escac i mat perquè segueix tenint tot això prohibit, el peó està defensat i no pot posar cap peça al mig, no?, per tapar l'escac. Per tant, seria escac i mat en dues jugades, però bueno, com que la majoria de variants és en 3, aquesta solució, doncs anem a veure també la última, no?, que seria qualsevol jugada del fil, com per exemple capturar la torre. Doncs ara què seguiria? Doncs segurament també la mateixa solució, escac, aquestes caselles estaran controlades per el peó, única jugada i escac amb la torre fent escac i mat. Per tant, si anem de cara a barraca i la primera jugada que fem és aquesta i ens dona unes variants de mat en 3, segurament el problema sigui de mat en 2. Per tant, anem a buscar un mat en dues jugades i en aquestes composicions de segona meitat del segle XX veieu que hi ha com moltes més peces, no?, que les composicions que hem vist habitualment, en les quals hi ha molt poques menys peces i potser es concentren en una àrea del tauler. Aquí veiem que hi ha moltes
Perdó, que falta una torre aquí. Aquí veiem que hi ha moltes peces, d'acord, que estan ocupant tot el tauler, però si veiem aquí, hi ha aquesta peça que de moment no actua, l'alfil aquest, però que té un paper molt important per tallar sortides i en algunes variants fer l'escac i mat. Aquest alfil d'aquí tampoc actua de moment perquè té la torre al davant, però també ha fet un escac i mat i controla casilles molt importants. Aquesta torre està controlant també vies d'escapatòria molt importants i aquesta, si el peó de C no estigués, que és clau, també controlaria tot. Veieu que les fletxes indiquen les caselles on les negres no podrien anar si tot estigués lliure, no? Descobert. I totes aquestes quatre peces estan molt actives o tenen el potencial d'estar molt actives i en canvi la dama queda aquí com desplaçada, com fora de lloc. Per tant, tot ens fa pensar que la jugada que començarà el mat en 2 serà de dama i a més en aquests problemes el que vas a buscar sempre és la jugada com més inesperada i en aquest cas segurament té tota la pinta que serà una entrega de dama i dius, vale, si vull tenir la columna seu oberta, què passa si poso la dama D2, d'acord? Jugada inesperada perquè estàs entregant la dama gratis i a canvi obriries la columna, no? Però, clar, si no captura la dama, bueno, anem a veure. Primera jugada, dama D2. Què passa si peó par? Doncs a peó par, torre D7, escac i mat. Escac i gràcies a que el peó ha sortit d'aquí, aquesta torre controla tota la columna, l'alfil controla tota diagonal i aquesta torre al desplaçar-se aquí permet que l'alfil controli aquesta casella. Per tant, totes les escapatòries estan cobertes i és escac i mat en 2 jugades. D'acord, em direu, bueno, vale. Què passa si no prenc la dama i prenc l'alfil? Aleshores, doncs que dama par D5, escac i mat, no hi ha cap casella. Per què? Perquè està tot cobert. El rei també controla aquestes caselles, tot cobert i la dama defensada pel peó. Perfecte. Bueno, aleshores, si no prenc la dama i no prenc l'alfil, què passa si abans... espera, que aquí falta un alfil de caselles blanques, un alfil negre. Què passa si, en comptes de capturar la dama, capturar l'alfil, avanço aquest o aquest peó, no? Per exemple, aquest. Doncs que també dama par D5, dama defensada pel peó, fent escac al rei i tenint el rei davant i sobretot també la torre que impedeix que pugui escapar qualsevol d'aquestes caselles, escac i mat novament. D'acord, doncs què passaria si ja dic, vale, la columna C era el més, era la clau, no?, de tot això, i evitar que s'escapés. Diu, bueno, doncs vaig a escapar-me, no?, per aquí. I dius, bueno, quasi, perquè just la única casella que no controla cap peça blanca, després de l'escac amb la dama, una altra vegada defensada pel peó, l'única casella que no controla cap peça blanca és aquesta que està al peó i, per tant, les negres no poden escapar-se perquè és una casella que ja està ocupada. Per tant, tampoc val. I dius, bueno, vale, i si no m'escapo per aquí, doncs també dama par D5, escac i mat. Totes les variants et condueixen en un escac i mat de 2 jugades. I bé, és bonic perquè és l'entrega de dama com a jugada més inesperada, no? O l'última que vas a buscar. Dama D2. Bueno, estic farta de sentir parides. Me'n vaig que he quedat. Bé, això és tot. Si us ha agradat el vídeo i coneixeu algú que li agradin els escacs, doncs no dubteu de compartir el canal de YouTube, els vídeos, etc. I de moment res més. M'acomiado fins la propera. Adeu.